Moltes gràcies, senyora alcaldessa, moltes gràcies, senyor secretari, per llegir el seu escrit o informe. Jo crec que queda clar, no sóc clar, claríssimament evident que l'explicació que dona l'equip de govern per a crear aquesta plaça de vicesecretari interventor no s'ajusta a la realitat. Almenys no s'ajusta a la realitat en allò que fa referència a les manifestacions del senyor Verdú per escrit. Nosaltres tenim molt clar que aquesta plaça no és necessària per a l'Ajuntament de Carcaixent, especialment en els moments en els que estem. I especialment avui que anem a aprovar o no un pla d'ajust per tal de reequilibrar financerament aquest Ajuntament. Portem anys sense interventor ni tesorer i l'Ajuntament sembla que anava bé. Ara, a més, tenim interventor, secretari i tesorer i sembla que ja n'hi ha problemes i per això, per part de la senyora alcaldessa, es demana crear un nou lloc, el de vicesecretari interventor. En aquest Ajuntament, crec que el 99% de tot el personal de l'Ajuntament, treballadors tècnics, qualsevol, tots són treballadors, els pareix al·lucinant el que està passant en aquest moment a l'Ajuntament de Carcaixent. Que se cree un lloc de treball d'alt nivell quan tenim un secretari que fa 30 dies era magnífic, no hi havia cap problema, tot eren reconeixements, i que per un escrit demanant una sèrie de compensacions, la tortilla es xila completament i estem disposats a gastar-nos 50 o 60.000 euros en els moments que estem passant. Si n'hi ha altres causes que motiven aquesta decisió, n'hi hauria que posar-les damunt la taula i intentar resoldre-les. Ara, si n'hi ha una altra cosa que desconeguem, ens agradaria saber-lo també. I per últim, creguem que està fora de lloc completament, que estem creant, que estiguem en aquest moment creant una plaça, el destinatari de la qual ja és conegut i ja s'ha parlat amb ell. Això vostès tindrien que fer-se mirar. Moltes gràcies.